gran avantatge que tenim els cooperativistes és que estem treballant tots per la nostra pròpia empresa. No n'hi ha prou en dir que el soci participa comprant. Participi a l'hora d'escollir quin producte s'ha de tenir, a l'hora de decidir com reinvertirem els excedents, els beneficis, si la cooperativa guanya 100 o guanya 1.000 o guanya 1 milió, el consumidor i el treballador decidim en què volem reinvertir. Som nosaltres membres de la cooperativa, per tant, ho vius d'una altra manera completament diferent. Estàs treballant per tu i veus un esforç que té uns mèrits i que té una compensació. I la gent pot dir el que pensa, estem treballant amb bastanta iniciativa. Una altra manera d'organitzar l'economia és possible. I l'economia cooperativa és una eina molt important per impulsar l'ocupació de qualitat. L'empresa cooperativa ja està generant molts llocs de treball, moltes vegades en condicions de qualitat social i ambiental molt superior a d'altres empreses, i per tant és un exemple a seguir que ha d'impregnar el conjunt de l'economia. Apropar a les ciutats una forma d'entendre la cultura, el consum, la llengua, jo penso que això és una part molt important. I només aquelles empreses que posem i que creiem en que benefici econòmic i benefici social són compatibles, apostem per això. Una nina més sexista, una nina més de canviar-li coses, de col·laborar, són dues formes d'entendre la ciutat. I això és rendiment social també.